Està el mar bueno, eh? Sí, ja està clar. Està nit davant. Bueno, estem a la platja de l'Albir. Per davant va Pepe, Lu i Miguel i anem a l'encontre per anar a Monalte a almorzar. Avui fa un dia de categoria. On està? Ahí davant. Ara no hi ha un xiringuito, no? Diu que estaven a la playa del Mir i nosaltres estem al principi. Eugenio, coche. Calpi.